Sortim fora del nostre país. Al Manco, 5 persones han mort per l'enfonsament del sostre d'aquest edifici del centre de Xangai. Altres 14 n'han resultat ferides. Tots eren operaris que feien feina en la reforma d'aquest immoble de 3.000 metres quadrats que fins a principis d'enguany havia acollit un taller concessionari de Mercedes-Benz. Ara l'estaven reconvertint en un centre comercial. Tenien previst obrir les portes a finals de mes. Alguns veïnats ja havien alertat de la perillositat d'aquestes obres. Les operacions de rescat continuen perquè pensen que hi podria haver gent sepultada sota la runa.